l'encàrrec neix de treballar al vostre gust, l'obra de Shakespeare, i nosaltres comencem a treballar el primer acte i l'Oriol se n'adona quan acaba el primer acte que no li interessa tant treballar aquesta història, sinó que a partir d'aquí el que volem treballar és altres moments de la història del teatre. A vegades ens preguntem, no? Què tenen en comú? Pot semblar que no tinguin res en comú, però és mentida, sí que hi ha un tema en comú en tots aquests textos, que és una qüestió constant sobre l'art, quina funció té a la nostra vida, com l'art batega a nosaltres, com l'art es relaciona amb la ciutat, amb la cultura, quina funció té. És un tema potser més soterrat, però a partir d'aquí l'Oriol té molt clar, perquè l'Oriol és qui ho lidera, cap a on hem d'anar. I aleshores apareix el Cyrano, apareix Antígona, apareix Txékhov, apareix molt la Nora, és una escena que al principi té molta importància i fins i tot estava col·locada al davant. Anem a fer un viatge a partir de la Nora quan se'n va, i que ja ho han fet altres autors, això, i al final la Nora ens queda com només un trosset en un moment. Però a partir d'aquí anem construint tota la història. Jo penso que el punt de partida és el Bosc d'Arden, on descobrim que en el Bosc d'Arden tot és possible, on els poemes estan als troncs, on a partir d'aquí podem començar a fer-ho tot, i a partir d'aquí anem traçant una història que són moltes històries. No hi ha un argument lineal, però són moltes històries que acaben dins d'aquest bosc, dins d'aquest joc que és el teatre.